relaxar i a fer una... Inconscientment, moltes empreses no gestionen bé la diversitat sexual i afectiva, tot i tenir-la plenament normalitzada i mostrar-hi respecte. Per exemple, les comunicacions amb els treballadors o en la publicitat poden tenir un llenguatge que no interpel·li tothom i això pot fer que alguns no s'hi sentin còmodes i optin per canviar de feina. El Departament d'Igualtats i Feminismes ha impartit aquest dijous a Foment una breu formació per gestionar la diversitat LGTBI a l'empresa. Hi han participat més de 50 directius i responsables de recursos humans de companyies de Terrassa i Rodalies, així com representants de diversos serveis municipals. No és que les empreses siguin LGTBI-fòbiques, diguéssim, simplement que no ho tenen plantejat, no ho tenen programat, no ho tenen en la seva agenda de l'empresa, perquè no hi pensen moltes vegades. No? I aquesta formació que fa és pensar l'obvietat de tota aquesta diversitat el que pot perjudicar la nostra empresa. O al revés, com he explicat al principi, les avantatges de tenir-ho present per ser més productives, més competitives i no perdre el talent. Hi ha empreses petites que ho tenen molt incorporat i empreses grans que ho tenen incorporat. I a més està una mica de moda. El que hem d'evitar és que l'empresa només ho faci per màrqueting, no? I que l'empresa realment ho incorpori en el seu dia a dia, tant les grans com les petites. Aquesta formació s'emmarca en el programa ocupacional Transraça, que vol aportar recursos a les empreses per treballar un pla estratègic i accions tàctiques per a gestionar la diversitat LGTBI a l'empresa.